Els tractaments de reproducció assistida han crescut de manera exponencial des dels anys 90 fins ara. L'auge d'aquest camp es deu als avenços tècnics que ha assolit i al retard de la maternitat, generalitzat per les formes de vida pròpies del segle XXI a Occident i encara més estès arran de la crisi econòmica global del 2008. Però la crisi i els efectes del capitalisme tardà no són l'únic motiu de l'auge de la reproducció assistida a Espanya. Molts dels tractaments de reproducció assistida requereixen l'ús d'espermatozous o d'òvuls donats i, a diferència del que passa a la majoria de països de la Unió Europea, a Espanya la donació és anònima. El procés d'oponació dura un mes i es recompensa amb 1.000–1.200 euros. L'anonimat de la identitat de les donants espanyoles fa que moltes dones optin per sotmetre's a tractaments hormonals i extreure's els seus òvuls amb la finalitat de donar-los a altres dones que en general solen ser d'edat més avançada i solen tenir més estabilitat econòmica. Com que l'oferta de donants d'òvuls és més alta a Espanya que a la resta de països de la Unió Europea, on la donació no és anònima, milers de dones estrangeres viatgen cada any a diferents punts de l'estat espanyol per inseminar-se. La llei internacional i l'espanyola estableixen que el màxim de criatures nascudes per donant és 6. Aquesta xifra s'hauria de fer constar en un registre estatal i europeu que fa anys que està aprovat però que encara no s'ha posat en marxa. L'absència de registre permet que les donants, si ho volen, puguin sotmetre's més de 3 vegades al mateix procés d'ovodonació en clíniques diferents. Si acudeix a clíniques diferents, una espanyola en edat fèrtil pot donar tantes vegades com vulgui, ja sigui per altruisme, per la recompensa econòmica o una mica per totes dues coses. Les clíniques de reproducció assistida són privades gairebé al 100% i la posada en marxa d'aquest registre previst a la Constitució espanyola les perjudicaria, com també les perjudicaria l'aixecament de l'anonimat legal de les donants d'òvuls, perquè això faria davallar el nombre de donacions d'òvuls que són tan necessàries per algunes de les dones infèrtils que desitgen ser mares i que acudeixen a aquests centres. Sense l'anonimat, les donants s'exposarien a que les criatures nascudes a partir dels seus òvuls poguessin contactar-les passats 18 anys, com passa d'altres països. El dret a conèixer els propis orígens consta tant a la Declaració dels Drets Humans com a la Constitució espanyola, i això contradiu frontalment l'anonimat que manté viu i en creixement el sector de la reproducció assistida a Espanya. L'ovodonació i la reproducció assistida, en general, són cada cop més freqüents en unes societats que tendeixen a ser cada vegada més infèrtils perquè allarguen tant com poden la maternitat. Tant la maternitat com la paternitat són molt més que una qüestió de genètica i els avenços de la reproducció assistida han permès que moltes dones que volen ser mares i que per la via natural no podrien ser-ho ho hagin aconseguit. La reproducció assistida, per tant, és part del nostre futur i és part del nostre present. Però obre moltes preguntes que potser convindria que ens fessin i que a mi m'agradaria abordar amb aquest llibre, que és El preu de ser mare, que estic escrivint. Algunes preguntes són: quins són, per exemple, els riscos reals de l'exposició repetida als processos d'hormonació a què se sotmeten tant les receptores com les donants d'òvuls? Una donació de 1.000 euros en un mes hauria de dir-se donació i estar exempta d'impostos o hauríem de parlar de venda de manera oberta? Com ens assegurem que la donació d'òvuls sigui justa i no sigui una via d'escapatòria encoberta per noies més joves, estudiants precàries que busquen un suport econòmic i que venen la seva fertilitat? Fins a quin punt és bo o fins a quin punt no està lliure de conseqüències el fet de manipular la genètica dels fills nascuts de la reproducció assistida? Hauríem de replantejar-nos l'imperatiu de la maternitat a qualsevol cost? O per contra, ja està bé i hem de deixar que la reproducció assistida continuï avançant sense traves? Què en fem dels més de 70.000 embrions congelats que són excedents de la reproducció assistida només a Catalunya?